Bé, Wagner, anem a mirar els teus exercicis del jutge. Vaig a veure el per què estan malament. Aleshores, fixa-t'hi. Aquí estan els rejected problems. Aquí anem a la submission i mirem que el text que havies de mostrar no és això en majúscules la violeta, en minúscules la violeta i capitalitzant la violeta, sinó que tu has de muntar perquè, primer, no ha de sortir entre la cadena, majúscules, minúscules, no. El que ha de sortir com a resultat és això. Si ho comentes amb el teu company, ha de donar aquesta sortida exacta. Per tant, oblida't de posar entre la cadena i oblida't d'això. Llavors, si t'hi fixes en aquest exercici, aquest és l'error. No que no ho hagis fet bé, sinó que la sortida que vol és exactament aquesta, si mires l'enunciat. Seguim. Ordena la cadena amb ordre creixent. Només has fet una entrega, per tant, el teu company t'ha ajudat molt bé. L'única cosa que no cal que posis introdueix una cadena i cadena ordenada. Directament has de fer el thin. No sé si m'explico. No cal que posis això. Només ha de donar l'output, no posis les preguntes. O sigui que el code aquest i el code aquest no cal. Només ha de ser un code de cadena. No posis les paraules. Ni aquest code ni aquest d'aquí. Passa-li el vídeo si vols al teu amic. Val? Que t'està ajudant molt bé. Bueno, suposo que veus que tinc de fons una mica de Sepultura. Ho he fet en homenatge teu. A veure si se te va Ho poso baix perquè no em tapi la veu. Però he posat Sepultura. Aleshores, aquí, clar, la violeta 1 no és la sortida. En el cas en què sigui 1, la sortida ha de ser el caràcter T apareix una vegada a la cadena la violeta. O sigui, sí que ho ha comptat bé, però ha de donar un output molt concret. Val? Universitat 0 no. Ha de dir el caràcter T apareix 0 vegades a la cadena universitat. I aquí filigrana 2 doncs ha de ser el caràcter I apareix 2 vegades a la cadena filigrana. O sigui, una vegada més el teu amic t'ha ajudat súper, però la sortida és així de punyetera. Vol exactament el resultat que ella et diu. Llista de paraules. Val. Wrong answer. Aquí una vegada més, tot és perfecte. Aquest és fàcil d'arreglar, però no cal que posis introdueix. O sigui, aquest code no cal, d'acord? I ja estarà bé. Yeah! Troba l'índex i la... Una mica de pongo. Vale, aquí seria... El caràcter 3 es troba a la posició 7. Bueno, una vegada més, no cal dir això d'aquí, val? No cal dir això d'aquí i has de buscar la sortida aquesta d'aquí. Val. Aquí. Anem a veure les teves submissions. Són collonades, això, El teu amic que no s'enfadi molt, que el jutge és així. Diu, el caràcter T apareix l'última vegada a la posició 7. Bueno, per tant, t'ha ajudat superbé el teu amic, però la verbositat ha de ser exactament això. Això és important perquè tu, quan programes amb un sensor o amb el que sigui, has d'escriure exactament el que et demani el client o el que sigui. Llavors el jutge dona pel sac però vol un output molt concret, no? Perquè la gent s'hi fixi.
aleshores ja podeu estar contents que heu treballat bé, intenta entendre-ho, però això, vigilar l'output. Aquí igual. Vale. Aquí, en un lugar tal, bueno, l'únic que això no ha de sortir i ho has de juntar tot així, amb un code, no endl cada paraula, sinó code i finalment un endl. Val? Per tant, aquí, que hi ha un code de cada paraula, no és endl, és code i l'endl fora del for. I no cal que posis l'input inicial. Fixa't que dona directament la sortida. Si no, l'input ho dona com a... Bueno, tota l'estona és el mateix. O sigui, si ho vigileu això, tots estaran bé els exercicis, d'acord? I aquí deu ser 3/4 de lo mismo. Vale. Bueno, doncs aquí el mateix, fàcil d'arreglar. Entrada-sortida no cal. Directament el thin, d'acord? No cal que facis els codes aquests d'aquí, d'acord? Bueno, i ara en honor d'això, aquí tinc el Dead Embryonic Cells. Vaya mala leche, células embrionarias muertas. Hòstia, això... Bueno, a la cuenta de 3 este vídeo se detendrá. 3, 2, 1, 0.